Com cada estiu, des de fa 5 anys, l'escriptor Just Sellers aprofita les nits a la fresca per a presentar les seues creacions artístiques, i entre elles una obra destacada, Diània, terra nostra, un viatge per les comarques centrals valencianes. I és un llibre que pense que ve un poc a omplir aquest buit que n'hi havia, no? de tindre un llibre fotogràfic sobre les nostres serres, els nostres barrancs, les coves, les cales, els indrets més singulars. No? I porta ja 5 anys fent una gira d'estiu, que el que faig és presentar a la fresca a poqueta nit, a les places dels pobles. Una presentació dinàmica i visual, una proposta per a donar a conèixer i posar en valor fins a 138 paisatges destacats de la nostra terra. Però la presentació itinerant del llibre Diània, terra nostra, s'acompanya amb un al·licient, la música d'Andreu Valor. El cantautor de Cocentaina s'afegeix a aquestes nits d'estiu diferents. I és la importància que nosaltres li donem també a la terra, i per nosaltres, sobretot ell anomena moltíssim aquest entorn com això, no? La nostra terra. No? Però jo més enllà de només l'àmbit paisatgístic, per a mi la terra és un poc la gent que ubica dins, la manera d'entendre-la, de conviure-la, no? I al final, ja el dic, són dos. La cosa principal és que ens caiem molt bé, no? Hem fet molt bon feeling, molt bona empatia, i pensem que també fem una nit diferent, perquè intentem aportar-la també a llocs i localitats molt xicotetes, que la cultura arriba en dosis, no? I pensem que és una bona manera d'aportar un projecte audiovisual i també literari, i després algunes cançons. No? Música i divulgació, lletres i cançons, places de poble i gent, nits a la fresca amb tertúlia, una proposta diferent per als estius de les comarques de Diània. La